Folklòriques de Catalunya. Aquest any, amb els grups vinguts de Mèxic, la República de Baixkíria, el Senegal, les Illes Balears, Euskadi i Catalunya. L'objectiu principal del festival és la cohesió entre els pobles del món mitjançant una de les expressions més representatives de la cultura, la dansa. És el moment, doncs, de donar per inaugurades les 47enes Jornades Internacionals Folklòriques de Catalunya. Doncs aquí tenim el...